Doctor Oriol Mitjà, com estem? Anar fent. Hem anat venint al programa en dies diferents. I com està la situació ara? La situació millor del que estava la darrera vegada que vaig venir. Sí. Bàsicament, aquest nombre reproductiu bàsic ha començat a disminuir. La transmissió a nivell de la comunitat està disminuint. I estem ja per sota de l'1. Vol dir que el nombre de nous casos que apareixeran tots els dies durant aquesta setmana cada cop serà més petitet, que les UCIs, per tant, tenen un lapse de temps fins que es desbloquegin, però que també aniran agafant oxigen. El veig somriure, això és important. Sí, vaja, intentem segurament mantenir... Tots hem de recuperar una mica el somriure perquè realment l'hem perdut, perquè això que estem vivint és molt gros, molt gros. Vostè ja ho avançava amb molta antelació, però realment, ara ens deia el doctor que teníem aquí assegut, no?, que el Benito Almirante, que bueno, estàvem preparats, però no per una cosa tan grossa, no?, segurament. És veritat. Doctor, què li sembla que l'estat d'alarma s'allargui fins al 26 d'abril i que avui Pedro Sánchez ens explicava que hi haurà un confinament, una sortida del confinament parcial després de Setmana Santa? Està bé, hi haurà un moment en què haurem de sortir d'aquest confinament. És cert que amb precaució. Per què? Perquè el virus continua estant present i, per tant, si ens descuidem, pot haver-hi un rebrot. Per tant, l'objectiu de la següent fase és sempre mantenir el virus a ratlla per sota de la R0 de 1 i així evitar que hi hagi nous brots, però sobretot per evitar que passi per sobre d'aquest sostre que el sistema sanitari no ho pugui assumir, com ens ha passat ara. No? Per tant, qui mana aquí, o els dos indicadors principals, és una, si les UCIs es comencen a buidar, i dues, si tenim prou materials i recursos com per fer-hi front, depenent de les proporcions dels nivells d'obertura. Doctor, anem a parlar d'aquesta proposta de desconfinament que vostè presentava aquesta setmana juntament amb el biòleg andorrà Joel López. Hem preparat uns grafismes i a mi m'agradaria que anéssim explicant, no?, perquè ara segurament molta gent deu pensar, a veure, com ens hem de preparar per aquest retorn a la seminormalitat, diguéssim, no? I vostè ho ha preparat amb diversos passos, no? N'hi ha 4, si no m'equivoco. Anem a l'1, que és el desconfinament seqüencial. Què és això? Què vol dir? Ara estem tots confinats, i un confinament és que només el 10% de la població surt de casa i té una mobilitat limitada per anar a treballar en feines essencials. Hem de fer tots els passos a la inversa, és a dir, que hi hagi població que pugui començar a sortir. Hi ha diferents maneres de fer-ho, mirant a diferents estrats. Per exemple, podríem decidir que la gent d'aquesta edat surt i la gent d'aquesta edat no surt. O podríem decidir que la gent que ja és immune, perquè ja ha passat el virus, surt, i la gent que no ho és, doncs no surt. S'ha de prendre unes decisions, i una, per exemple, és fer a l'inversa del que hem fet. És a dir, si els darrers que es van confinar van ser els treballadors, els primers que podran sortir seran els treballadors joves, sans, perquè l'economia torni a funcionar. I això es pot fer de diferents maneres. Per exemple, hi ha una manera que és fer-ho amb un decalatge. És a dir, hem de mantenir que hi hagi gent que vagi a treballar els dilluns, els dimecres i divendres, i hi hagi gent que vagi a treballar els dimarts i els dijous. L'objectiu sempre és que hi hagi el mínim nombre de trobades o de contactes possibles a la feina. Que el dia 13 d'abril no obrim les portes i hi hagi un milió de persones que surtin al carrer i es trobin tots al metro. I hem de ser una miqueta innovatius amb això. Per tant, doctor, aquí els últims a sortir serien la gent gran? Sí, els dos events de més risc són, un, els grans events, les aglomeracions, per tant, els partits de futbol, els teatres, els cinemes, no es poden obrir, ni els grans magatzems, fins d'aquí molt de temps, perquè... Quan és molt de temps, doctor? És a dir, hem d'anar per passos, anem cremant cada fase i monitoritzant si aquesta ona que ve dirigida per la R0 disminueix o no disminueix. I a mesura que ho anem experimentant, anem prenent la següent decisió. Però en qualsevol cas, els últims que poden sortir i les últimes fases que podem activar és aquests events esportius o de lleure. Per què? Perquè hi ha molta gent que s'hi troba i fan una superdisseminació. Això és greu, no? Seria el Mobile World Congress o el 8 de març. Per exemple, els partits de futbol tampoc, doctor? És que els partits de futbol estem en la mateixa situació. Per tant, hem d'entendre que no hi haurà, no es viuran partits de futbol en directe com els havíem vist fins ara, si més no fins molt de temps. Penso que és de les últimes coses que es tornarà a fer amb normalitat. Igual que les escoles i tots els events on hi hagi més de 100 persones, els haurem de deixar pel final. Quan és el final, doctor? I l'altra cosa... Ja entenc que és molt complicada aquesta dada. Ara t'ho explicaré, és a dir...
Comencem pel principi, que és que els treballadors tornin a treballar. Es fa de diferents maneres. Es pot fer amb aquest decalatge de que uns treballadors treballen 4 dies i descansen 6, i es va fent que uns comencin dilluns, altres dimarts, de manera que es trobin poc. Hi ha altres formes de fer-ho, que és el desconfinament asincrònic, que és les regions menys afectades es desconfinen abans que les més afectades, o es desconfinen uns barris abans o altres. És igual. Decidim la manera que sigui, fem aquesta primera fase i monitoritzem com va la ona de pics. Si aquesta ona es manté plana i, per tant, no ens apropem al sostre sanitari, doncs podem passar a la següent fase, que ja seria que la resta de la gent pugui sortir d'una forma més normal a passejar. I si això tampoc fa créixer la ona de casos, doncs aleshores ja podem començar a obrir bars, restaurants i llocs on, per exemple, sí que es troba gent, però amb una menor mesura que no el que seria un teatre o un cinema. I els últims, els avis, perquè la població de més de 65 anys, 70 anys, però també aquelles persones que tinguin malalties de base, que estiguin immunodeprimits, que hagin rebut un trasplantament, són persones que han d'estar més protegides, és a dir, s'han de quedar a casa per tal que no agafin la malaltia i no puguin presentar complicacions. Vostè deia, ho farem a l'inversa de com es va fer. El primer que es van tancar van ser escoles. Per tant, entenc que l'última cosa que s'han d'obrir són escoles, també. Sí, el primer que es va fer és el distanciament social de les persones de més de 70 anys, una recomanació que quedessin a casa, juntament amb el tancament d'escoles. Després van passar a les aglomeracions de més de 100 persones, després a bars i restaurants, finalment a treballadors i ja l'últim és la fase en què estem ara. I vostè seria partidari que, si no es pot tornar a l'escola en molt de temps, uns quants mesos, no posem data, els nens puguin sortir d'alguna manera acompanyats d'un adult, no sé si seqüenciar els uns el dilluns, els d'aquest barri el dimarts, o perquè trepitgin carrer? Sí, penso que també serà necessari. Si no, acabarem tots bojos. Total, necessitarem tots teràpia. Sí. Molt bé. Anem al pas 2. Doctor, la detecció precoç dels casos positius i els seus contactes. Aquí ho tenim. Expliqui'ns aquest pas. Val. Un cop obrim la... És a dir, en salut pública hi ha poques intervencions i aquesta és l'ABC de la salut pública, de les intervencions pel control de les malalties infeccioses a la comunitat. Hem de trobar els casos, identificar-los i fer-los o recomanar-los un aïllament per tal que aquest cas no infecti altres persones. I també hem de trobar els contactes, perquè hi ha alguns d'aquests contactes que de forma asimptomàtica també infectaran a d'altres. I aquests contactes el que els recomanem és una quarantena. Aleshores, en base a aquests dos principis, que és l'ABC de la salut pública, hi poses totes les eines i tota la complexitat que vulguis per tal de tenir més sensibilitat. I el que els estudis matemàtics, que sempre en parlo, el que diuen és que quan tens una R que està per sota del 1,5, que per tant ja tens la malaltia una mica controlada, has de trobar quasi el 100% dels casos i almenys el 80% dels contactes per tal que la malaltia continuï sota control. És a dir, és bastant ambiciós. Molt. Aleshores, com trobem el 100% dels casos? Com es troben? Doncs, per trobar el 100% dels casos, cal fer un esforç gran. I l'esforç, bàsicament, és, primer, identificar totes aquelles persones que tinguin qualsevol símptoma mitjançant controls tèrmics o petits qüestionaris sobre si tenen tos, mal de gola. Això, per exemple, una persona que controli això abans que tothom entri a la feina, a la seva empresa. Però, perdoni, doctor, això és el que està fent ara molta gent a casa, que no s'ha pogut fer la prova i que té símptomes d'encostipat o que té tos i té unes decimetes i està fent un confinament voluntari dins de casa seva del seu confinament. Però no se sap realment si és o no és un positiu. Per tant, de quina manera es podrà detectar de manera precoç aquest cas i després tots els seus contactes? Com es farà? Amb test? Si una persona està a casa seu, no és tan perillós perquè aquella persona no contagiarà d'altres, més enllà de les persones que convisquin amb ell. El problema és quan aquesta persona surt de casa i va a treballar i entra en una empresa on comparteix espai amb molta altra gent que sí que els pot infectar. Aleshores, s'ha de fer aquesta prova tèrmica i preguntar-li si té tos, i en el moment en què hi hagi el mínim símptoma s'ha de fer una prova. Hi ha dos tipus de prova que es poden fer. Les dues es recullen amb un cotonet que es passa pel nas i es mira si hi ha el virus, el DNA del virus. Aleshores, aquest cotonet es pot enviar a un laboratori per fer la prova PCR i que trigarà uns 2 dies i després ens haurien d'enviar un SMS per dir-nos doncs si ets positiu t'has de quedar a casa 14 dies. I si fossis negatiu et dirien doncs podries sortir. Hi ha una altra manera de fer-ho que és una prova d'antigen,
que aquesta només triga 15 minuts. Es fa el cotonet, es posa a una maquineta, que és com una maquina, com un ordinador petit, portàtil, i et dona també el resultat. I què és el que ens falta? Doncs tenir la capacitat... Aquí, clar, clar, perquè això està molt bé, però és molt ambiciós, ja ho deia vostè també, no? Llavors, hi haurà capacitat per quan comencem el desconfinament de poder detectar casos de manera precoç? Si ara hi ha gent que no es pot fer el test a casa seva i que està passant-s'ho d'aquella manera... I llavors, és molt ambiciós, però és viable, això que vostè proposa? Sí, sí, és viable. I és que hem de treballar perquè es pugui fer. Però això és el més important. Hi haurà test per fer-li a tothom abans que se'n vagi a treballar si té algun símptoma? És a dir, la Generalitat de Catalunya ha de vetllar per fer la coordinació que faci que això sigui possible. Aleshores, que aquests tests han d'estar disponibles d'aquí 7 dies, 10 dies o 14 dies, perquè d'això depèn també que puguis fer una obertura més o menys ràpida. És a dir, com deia, l'obertura dependrà primer que les UCIs estiguin desaturades, però segons que tingui aquests recursos per poder continuar fent un control. I com ho fas això? Doncs mira, els hospitals tenen una capacitat per fer PCRs, però després tenim laboratoris privats, laboratoris a les universitats, laboratoris als instituts de recerca. Els has de coordinar a tots i que tots et comencin a fer PCRs. I després envies 15 empresaris catalans a la Xina i que et comencin a buscar aquests tests ràpids per tot arreu i t'emportin 3 milions. Vull dir, és que tenim aquesta capacitat, però cal crear el partenariat públic-privat i que hi hagi una coordinació. He rebut centenars d'e-mails, que no he pogut respondre a tots, d'empresaris científics que s'ofereixen a ajudar i que tothom coneix a la persona que té a la Xina o coneix el laboratori on s'hi poden fer PCRs, però cal ajuntar tots aquests esforços i això només ho pot coordinar una institució, diguem-ne. Ja està. Veig que hi ha un telèfon mòbil. Això és perquè es controlaria a través d'un telèfon mòbil, també? Això, hem parlat dels casos, però hi ha una altra complicació i és els contactes. En l'influenza els contactes no són tan importants perquè una persona no és infecciosa fins que comença a estornudar. Però, en canvi, amb el Covid, dos dies abans de tenir símptomes ja ets infecciós i aleshores hem de trobar els contactes més aviat. Tradicionalment, què es fa? Doncs que quan tens un cas, et ve l'agent de salut pública, l'epidemiòleg, i et demana un llistat dels contactes i tu vas trucant contacte per contacte per dir-li que faci quarantena. Però això no ha funcionat i mai trobarem el 80% d'aquests contactes. Aleshores, què és el que fem? Doncs estem a l'era del Big Data, hem d'utilitzar les tecnologies mòbils per poder detectar aquests contactes. I quina és la idea? És una idea que no estic descobrint la roda, perquè això ja ho han fet a la Xina i a Corea. Bàsicament, tots sortim amb el mòbil a la butxaca. El mòbil té sistemes de geolocalització GPS, però també el sistema de Bluetooth per controlar la mobilitat. El Bluetooth va emetent unes senyals i si fem la cua del súper i estem a menys de 2 metres d'una persona durant més de 10 minuts, aquesta informació queda emmagatzemada. Quan aquella persona, el nostre veí, li diagnostiquen que és positiu, immediatament el sistema sap que nosaltres hem estat exposats a aquell cas positiu i ens fan un truc i ens diuen vostè és un contacte i per tant li recomanem doncs, que es quedi a casa i faci una quarantena de 14 dies. I aquesta és la forma més ràpida, més eficaç i més intel·ligent de trobar tots els contactes. Encara que hi ha persones que no els agrada perquè el ciutadà hem de consentir que ens facin aquest seguiment i aleshores hi ha tota una sèrie d'implicacions legals que s'han de mirar i s'ha de justificar que només és per la motivació específica del Covid, que aquestes dades no s'utilitzaran per res més, etc. Anem al pas 3. Mesures de confinament focalitzades. Expliqui'm aquest cas, doctor. El mòbil, per exemple, també el podem utilitzar per una altra funcionalitat que, de fet, ja està en marxa a Catalunya, es diu l'Stop Covid-19 Cat. Sí. Aleshores, en aquest mòbil, tots els ciutadans ho poden baixar i informar de si tenen símptomes o no en tenen. I, a més, també hauria d'haver-hi la possibilitat d'incloure si has tingut una prova positiva. Et classificaria cada ciutadà com un cas sospitós o com un cas confirmat, i això ens crearia un mapa de calor de tot el territori i ens diria, doncs, en aquest barri estan incrementant els números. Si detectem que hi ha aquest increment en un barri, en un poble, el que fem són confinaments focalitzats només en aquella àrea. Per tant, ho controlem aviat i evitem que s'hagi de fer un confinament generalitzat a tot el territori. I l'últim pas seria l'avaluació de la immunitat poblacional. Què és la immunitat poblacional? Hi ha un altre tipus de test, que també és un test ràpid, i es fa mitjançant una punxadeta al dit, igual que quan mires el sucre,
i el que t'avalua és si tens anticossos. Per tant, has passat la infecció i després de 7 dies desenvolupes anticossos que pensem que podrien ser protectors contra aquesta infecció. Aleshores, la persona que ja és positiva en aquest test està protegida. Aleshores, això ens serveix, penso que per dues coses. Primera, és perquè si ho fem en un mostreig aleatori, és a dir, que seleccionem una mostra de la població que és representativa de tots nosaltres, ens dirà quina és la prevalença real de la població. Ara mateix no sabem quin és el percentatge de gent que s'ha infectat. Pensem que és el 15% o així. Aquest 15% seria gent que ja estaria protegida i per tant, que no caldria que miméssim tant amb tants de seguiments, no? I hi ha una altra funcionalitat, és que, per exemple, professionals sanitaris o gent gran que també hagin desenvolupat la immunitat són gent que ja pot estar tranquil·la de que si es torna a exposar no li passarà res. Sabem quant temps dura aquesta immunitat a hores d'ara amb la Covid? Se sap quant dura en altres coronavirus i podria ser similar. Són com a mínim 12 mesos, però el més important de tot és que un cop has passat un d'aquests episodis, seria estrany que tornessis a tenir una complicació tan greu que et porti a la mort. Clar. Igual que quan agafes un refredat, el segon refredat, és a dir, ja has desenvolupat una certa memòria immunitària que et protegeix, encara que sigui parcialment. Aquest últim que deia de l'avaluació de la immunitat poblacional, és a dir, que com més gent hagi estat infectada, es va creant, no?, com aquesta immunitat de grup, no? És més factible aquest test de punxadeta que diu vostè, factible en quant a que es pugui implementar ja de manera ràpida, que no pas els tests aquests dels PCRs i tal, que això encara va més lent, o no? O estan igual? Aquest és més ràpid, el preu és el mateix, són 4 euros, tant el d'antigen com el d'anticossos. El d'antigen necessita una petita maquineta, però que és mòbil. Per exemple, el d'antigen ens serviria molt bé per posar-lo en hospitals comarcals que no tinguin PCR, o per posar-lo en una caravana mòbil que vagi visitant a totes les residències. I aleshores, muntes dues unitats mòbils que porten la maquineta de l'antigen i una setmana t'han visitat a 100 residències i has trobat tots els casos positius i aleshores pots separar els avis que siguin positius dels negatius i fas també una protecció d'aquests avis. Em sembla fantàstic, perquè potser hi ha molta gent que no sap si l'ha passat, no? I fent-se la prova de l'antigen, si li surt que positiu, vol dir que l'ha passat i potser ni se n'ha adonat, no? Sí, sí. Són dues coses diferents. Hi ha moltes coses que s'haurien de començar a fer des de ja. Hi ha d'altres que es poden fer d'aquí una setmana. Aquesta prova de la... Tu parlaves no de l'antigen, sinó de l'anticòs. De l'anticòs, perdó, tens raó. Sí, és veritat. De la serologia. La serologia té unes altres utilitats. No és tan útil per trobar un cas agut, perquè només es torna positiva després de 7 dies de tenir símptomes. I a nosaltres ens interessa trobar aquest cas molt aviat, en els primers 1, 2, 3 dies, per de seguida poder-lo aïllar i que no infecti altres persones. Deia que aquest document que vostè ha presentat conjuntament amb el biòleg andorrà, amb en Joel López, això ja està funcionant a Andorra? Ja s'està fent? Andorra ens van contactar abans. Aleshores, ells encara no havien tingut el pic de casos i van posar en marxa mesures de control comunitari més precoç que nosaltres. I han posat en marxa bastant... És a dir, diguem-ne que els seus sistemes de salut pública han estat més intensius que els nostres. I hi ha algunes d'aquestes mesures que s'han començat a fer, no totes. No han començat a fer ni l'antigen ni l'anticòs encara. Això ho han traslladat ja, aquest document? L'han fet arribar a les autoritats sanitàries catalanes, espanyoles? Sí, vaig compartir-ho amb companys epidemiòlegs perquè corroboressin que els semblava bé. Tot això té una evidència científica en què es fonamenta, no? I després també ho hem fet arribar a la Conselleria de Salut, de Presidència, i ho han enviat al Ministeri. Han obtingut resposta? Sí, va trucar la consellera i va dir que ho havíem de parlar i que calia activar aquests procediments aviat. Ara penso que és un moment crític, perquè els hospitals estan molt plens. I, per tant, aquesta és la prioritat fonamental, però a la vegada també s'han de crear grups de treball en paral·lel que puguin començar a preparar-se pel futur. Diu que la consellera sí que va contactar. Del Ministeri de Sanitat, algú s'ha posat en contacte? No. No els han dit res? No sé si els hi caig gaire bé. Tem vostè que no cau gaire bé a les autoritats que surten cada dia des de Madrid dient com està la pandèmia. Per què ho creu?
No, ni ho crec ni ho deixo de creure. Simplement que és cert que he sortit a la tele, que avui ja m'han dit que surto massa a la tele i això vol dir que treballo poc i res més allunyat. Jo crec que la gent vol veure'ls, sobretot els experts, perquè els expliquin, que són els que en saben, els experts, no? Que els expliquin què està passant, perquè la gent vol informació. No, però de vegades és difícil, perquè hi ha molta feina d'estudiar, a la vegada estem portant projectes de recerca per trobar noves solucions, és a dir, tot això seran mesures temporals, totes són no farmacològiques, però arribarà un punt en què hem de trobar mesures que siguin més permanents i que ens donin una tranquil·litat molt més segura. Aleshores, tota aquesta feina de vegades és difícil de compaginar amb els mitjans. Com està anant l'assaig clínic que han posat en marxa amb el doctor Bonaventura Clotet a l'Hospital Germans Trias i Pujol, del qual vostè n'ha fet una crida, no? Perquè vostè vol contactar amb persones que hagin estat amb algun positiu? Com va això? Sí. Expliqui, això... aprofiti ara que està sortint per la tele per demanar-ho. La web es diu estudicovid19. .cat, i aleshores qualsevol persona que hagi estat positiva... qualsevol persona que hagi estat un contacte d'un cas positiu, PCR positiu, ens pot contactar i li fem una visita a casa. Bàsicament, això consisteix en un estudi en el que volem demostrar que una medicina és capaç de prevenir el Covid. Es diu una estratègia de profilaxis post-exposició. És a dir, un contacte que ha estat exposat a una persona positiva té un risc d'haver adquirit aquesta malaltia, aquesta infecció, i desenvolupar la malaltia. Amb la pastilla aturaríem aquest procés, no? I això ho fem amb la hidroxicloroquina, que va demostrar a la Xina que tenia unes propietats positives i era eficaç per inhibir l'entrada del virus dins de la cèl·lula humana. I això també es van fer uns primers assajos clínics en persones humanes que patien la malaltia i els resultats eren molt bons perquè disminuïa la càrrega de virus dins de les seves secrecions respiratòries. Doncs ara ho traslladem a una estratègia de tipus comunitari i el que farem és tractar a 3.000 contactes, els donarem aquesta pastilla d'hidroxicloroquina, els farem un seguiment a 14 dies i mesurarem quants s'han infectat. De mitjana, el 20% dels contactes d'un cas s'infectarien. Doncs esperem que aquest 20% pugui disminuir molt i que, per tant, serà una estratègia eficaç per al control de la malaltia a la comunitat. Hi ha tres grups de persones que ens preocupen. Un són el personal sanitari, que està molt exposat al virus. El segon és les persones que comparteixen la llar amb un cas. I el tercer serien els avis de les residències, que són molt vulnerables, poden tenir complicacions i, a més, conviuen en les zones de lleure amb casos positius. Hem posat el focus en aquestes tres àrees, hem rebut tot el recolzament del Departament de Salut i també de les gerències territorials de primària, d'atenció primària. És a dir, ho estem fent amb tota la xarxa de primària. Ells ens diuen quines persones han estat positives. Nosaltres fem el llistat de contactes, els hi fem les visites a domicili. Encara necessiten gent? Sí. La crida continua. Vam començar el dia 17 de març, hem vist ja 1.200 persones, pràcticament, i estan contentes aquestes persones, els està sentant bé la medicina, per tant, són unes primeres dades bones. El dia 14 d'abril tindrem les dades preliminars de si veiem que està tenint algun efecte positiu. D'acord. Doctor, hi ha dos periodistes avui a qui encara no havíem pogut saludar, que estan confinats a casa seva també. Jordi Barbeta, bona nit. Hi ha dos periodistes avui a qui encara no havíem confinats a casa seva també. Jordi Barbeta, bona nit. Hola, bona nit, Cristina. Doctor. I també tenim l'Anna Pardo de Vera, des de Madrid. Anna, com anem? Bona nit, aquí estamos, en casa. Ja, ja. Doncs va, comencem, Anna, que segur que teniu preguntes pel doctor Mitjà. Endavant. Efectivamente. Bueno, muy buenas noches, doctor. Me parece muy interesante todo lo que cuenta. A mí me gustaría ir un poco sobre los orígenes de lo que ha sido esta epidemia, esta emergencia sanitaria, este virus, que tienen que ver, según apuntan de momento todos los indicios, con el consumo de carne animal y que ya ha tenido otras consecuencias en otras epidemias que conocemos, como la de las vacas locas, como la gripe aviar, como la gripe porcina. Todo parece indicar, según los primeros indicios, insisto, que este virus, este coronavirus, surgió del mercado de Wuhan, del mercado húmedo, donde se habla de compra de mariscos, pero en realidad donde conviven especies salvajes, exóticas, que tratamos de, bueno, pues que se utilizan para el consumo humano. Me pregunto yo si después de ver todo
esta autodefensa, ¿no? Digamos, del mundo animal con respecto a la sobreexplotación que estamos haciendo, la industria cárnica y el consumo humano de ellos, todo lo que provoca, más allá del sufrimiento animal y otras cuestiones medioambientales, me pregunto si los seres humanos deberíamos replantearnos, desde el punto de vista médico, que usted controla también, los seres humanos deberíamos replantearnos el consumo de carne, la sobreexplotación de la industria cárnica, los animales, en fin, no sé cómo lo ve, pero está claro que todo parece indicar que algo ha tenido que ver en todo esto, en este virus y en otras tantas epidemias. Ostres, és una pregunta difícil i que surt una mica del meu camp de coneixement. Això, hi ha veterinaris que es dediquen al One Health, és a dir, una salut de tot el planeta en la qual hi participa la salut animal i també la salut humana i que de vegades té aquestes interaccions i que l'home hem patit, l'homínid ha patit malalties virals i bacterianes des de tota la història, des de que va néixer a la sabana africana. Hem desenvolupat tota una sèrie d'eines immunitàries les quals ens permeten protegir-nos contra patògens que ataquen específicament el ser humà. Però de vegades interaccionem amb altres animals que també són mamífers, per exemple, com nosaltres, i que poden patir malalties per virus o bactèries similars, però que quan salten a nosaltres, nosaltres mai hem estat exposats i no tenim les eines per fer-hi front. Aleshores, en aquest cas, no penso que sigui tant per haver menjat la carn com per haver estat exposat a les secrecions respiratòries, segurament, d'un ratpenat o qualsevol altre mamífer, i que sí, que quan més canviem l'ecologia i més agressius ens tornem amb l'entorn, doncs a l'entorn també s'hi torna. És molt difícil, no puc veritablement fer una avaluació més profunda. Mm-hmm. Barbeta. Bona nit, doctor. Jo he estat llegint també l'informe aquest de l'Imperial College que ens ha espantat a tots, l'Imperial College de Londres, que diu que tenim per 18 mesos amb aquests confinaments més dràstics o més dràstics alternant, no? Alternant més durs o no tan durs, no? I parla de 18 mesos, parla de 18 mesos fins que no surti una vacuna. No sé què a vostè que li sembla, però sí que seria interessant aclarir d'una vegada, si és possible, primer, si l'estacionalitat, és a dir, si ara, quan arribi l'estiu, això baixarà, si la propagació del virus baixarà, si més no, als països on és estiu, que no és tot el planeta. Després, si els que tenen, els que han estat infectats, queden immunitzats, en quina mesura queden immunitzats o no? Perquè és important. Per exemple, hi ha un debat que també m'agradaria que opinés, i és que sembla que hi ha una instrucció de que els metges o els sanitaris que han tingut algun símptoma però que no han tingut febre, al cap de 7 dies s'han de recuperar el seu treball. Això és prudent o és temerari? M'agradaria també saber si tot el que vostè proposa ho veu sostenible. El faré una mica d'advocat del diable. La frase de Donald Trump és: potser serà pitjor el remei que la malaltia, perquè la gent potser no agafarà el virus però es morirà de gana. I després em queda l'última pregunta. Què passa amb la llibertat? Què passarà amb la llibertat? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Ha fet moltes preguntes, en Barbeta, eh? Sí, me les he notat. Aleshores, S'ha d'aprofitar. No, per 18 mesos sí. Com he dit, hi ha dos factors que ens indiquen que encara hi ha risc de que hi hagi onades que pugin i baixin, bàsicament perquè només hi ha un 15% de la població que està immunitzada, per tant, queda un 80%. Queda un 85% que encara no està immunitzada, i després perquè és molt transmissible i perquè hi ha una transmissió en asimptomàtics i perquè quan una persona és infecciosa ho és durant 14 dies, és un període molt perllongat. Per tant, haurem de seguir anant amb compte. Hi ha models matemàtics i modeladors matemàtics que ens indicaran quin efecte poden tenir totes aquestes mesures que he proposat, ja sigui la cerca de casos o contactes, amb diferents nivells de cobertura, és a dir, si trobem el 100% dels casos, però podria ser que trobéssim el 90 o el 80, i això també ens indicarà de quina manera hem d'anar modulant la intensitat de les nostres estratègies. I després, has fet tota una sèrie de preguntes que són les preguntes que ens agradaria saber als científics.
que és sobre si veritablement aquesta immunitat és protectora, que pensem que sí que ho ha de ser-ho o que almenys serà parcialment protectora en base al coneixement d'altres virus de la mateixa família, i si a l'estiu baixaria, que igualment em remeto als estudis en altres coronavirus, però en aquest en específic no ho sabem, ja hi ha hagut alertes de que a països càlids han començat a aparèixer els casos. Ho anirem veient, que és el que va succeint en països càlids i també al nostre hemisferi. Demanaves altres coses, com la reincorporació als 7 dies dels sanitaris. Pensa que hi ha molt personal sanitari en baixa perquè ha estat contacte d'uns casos, aleshores els hi fan una prova als 7 dies. Si aquesta és negativa, sabem que de mitjana una persona després del contacte es torna positiva en 5 dies de mitjana. Per tant, si el dia número 7 la prova PCR és negativa, amb bastanta probabilitat aquella persona no ha estat infectada. Ara, se li continua recomanant que utilitzi mascaretes fins al dia 14, perquè és el nombre màxim de dies que s'ha vist que una persona pot estar en període de latència. I sobre la sostenibilitat i la viabilitat, és clar, hi ha uns màxims i uns ideals, i jo penso que podem aspirar. És una proposta d'una complexitat moderada, no és una complexitat alta, i requereix uns recursos moderats, també. No són uns recursos alts i no són unes despeses desorbitades. Ho podem assumir i tots hi hem de fer-hi front. I, a més, és que no hi ha un altre pla més enllà de combatre'l amb aquestes eines que tenim. I, per suposat, si els recursos no arriben, doncs aleshores s'ha de prioritzar. A qui se li fa el test primer en base a qui tingui més risc, per exemple. Gràcies, Barbeta. Tornem després amb tu i amb l'Anna, també. Doctor Mitjà, haurem de preveure gaires pandèmies com aquesta? Penso que com aquesta exactament no, però sí que és molt important que desenvolupem la capacitat per poder-les analitzar, preveure-les abans de temps. Aquesta és molt particular, és molt genuïna, perquè és un virus que compleix les dues característiques que ens amoïnen, que són que és molt transmissible, però que, a més, també és agressiu, produeix aquestes pneumònies que poden ser mortals. Mm-hmm. Durant els darrers 20 anys hi ha hagut almenys 12 epidèmies que venien de virus que passaven de l'animal a l'humà, i algunes eren agressives, però gens transmissibles, algunes eren molt transmissibles, però gens agressives, i rarament succeeix això, que no passava des de feia 100 anys, pot tornar a passar, i el que hem de fer és estar molt ben preparats, tenim les eines, hem de crear unitats d'intel·ligència epidemiològica, que em penso que ja ho he dit en alguna ocasió, i després també hem de prendre consciència de que hi ha una cosa que és la salut de la comunitat, és a dir, hi ha malalties que només hi podem fer front si ho fem tots com a comunitat. I jo, a Papua, per exemple, em diuen... Jo sóc el director de la salut de la comunitat, de la gent de Papua, perquè ells pateixen malalties contagioses com la malària, o com el dengue, com la filariasis, que menys que tota la comunitat s'organitzi per fer una sèrie d'accions sincronitzades, no són efectius i no tenen èxit. Hi haurà un abans i un després de la Covid-19, doctor. Segur. Gràcies, doctor Oriol Mitjà, per venir al FACS una altra vegada. A nosaltres ens agrada molt que vingui, així que, si us plau, cada cop que el truquem, digui'ns que sí. Gràcies, intentaré. Gràcies, un plaer, doctor. Fins la propera. Fins la propera. I tant de bo cada cop que vingui ens puguem dir que hi ha més bones notícies. Espero que sí. Ha estat un plaer. Anem a parlar ara...